Anem a connectar en Lluís Navarro de l'Estep. ¡Wow! Radio en directo, Radio Militante. Hola Lluís, bona vesprada nit. Bona vesprada. Com esteu? Molt bé, així, en Radio Vaga, en el punt. Diuen que estàveu en un recés ara mateix en les negociacions? Sí, però ara hem entrat ara fa 5 minuts i estem en el tercer punt del 6 de la plataforma reivindicativa. Ara estem tractant el tema de les plantilles docents. D'acord. I bé, molt breument, Sí. de moment sembla que havíem proposat, bé, havíeu acordat establir un calendari de negociacions de les ràtios, però no ens han donat cap data concreta ni res, no? Correcte. Ahir, bueno, el problema sí que han acceptat de moment la menor, que era establir este calendari de reunions, negociació, grup de treball, com vulgueu dir-li, per anar tractant la baixada de les ràtios, però ahir el que cal definir per part d'ells és quines ràtios consideren que són susceptibles de baixar-se i que hi ha possibilitat, perquè, per exemple, nosaltres hem plantejat les de 0 a 3 anys i ens diuen que és impossible perquè no tenen suficients infraestructures i suposaria que hi haguera xiques que no pogueren matricular-se en la pública. Aleshores, ara ells tenen que prendre també la paraula i fer un estudi i veure fins on poden arribar, clar, i a partir d'ahir doncs, que s'establisquen les reunions. Bona vesprada, Lluís. El meu nom és Ivan i volia preguntar-te un poc sobre aspectes més immediats, com per exemple la climatització de les aules, perquè quan acabi aquesta vaga tornarem ben entrat el mes de maig, en temperatures que superaran els 30 graus. Això està damunt la taula? Esteu parlant d'algun tema d'això? Sí, ahir hem arrencat el compromís perquè en principi el pla director en la darrera mesa ens van dir, el pla director és este que tractarà l'accessibilitat i la climatització dels centres, i ells en principi ens van dir la darrera mesa que el tindrien finalitzat al llarg de l'any. Al llarg de l'any. Abans de que finalitzarà l'any, exacte, l'any natural, no el curs acadèmic. I nosaltres hem arrencat també el compromís de que abans de que finalitzi aquest curs tractaran una reunió monogràfica tot el tema del pla i que es posen les dades, almenys les que tenen fins ara, i quines seran les mesures d'actuació. I per un altre costat també hem demanat simplificació burocràtica i administrativa en les instruccions operatives pel que fa a la instal·lació, per exemple, dels aires acondicionats, perquè suposa molt d'entrebanc per a les direccions que és un procediment molt complex, amb molts requeriments i que finalment la gent, els directors no poden portar a terme. També hem demanat per aquest costat aquesta mesura. Aleshores, sembla que avui l'actitud de Conselleria ja és una altra, també, que la de l'últim dia, que sembla que sí que estan havent passos en la negociació, potser no en el ritme i en la nitidesa que voldríem, però comencen a haver negociacions. Sí, les negociacions han començat realment avui. El tarannà és totalment diferent, però és obvi perquè la resposta al preacord la van tindre... L'estan tenint tots els dies perquè fa el seguiment, però especialment la van tindre el divendres en els carrers de València. La comunitat educativa i el professorat li va respondre clarament que no acceptaven això que ells havien proposat i que estaven disposats a lluitar i, per tant, ells m'han pres nota, està molt bé. Vale. Una última pregunta. Lluís, Pepe Ruiz, la pujada dels 120 euros ha sigut rebuda amb no massa il·lusió per part de la majoria de la gent. Com interpreteu aquesta proposta per banda del sindicat? Per a nosaltres també és totalment insuficient. Sí que és cert que ho han fet en un únic any fiscal perquè l'altra vegada plantejaren que foren 3 i una quantitat inferior, però la quantitat és insuficient per al que demanem nosaltres, que és recuperar el poder adquisitiu, que està situat al voltant del 20%. I per tant ahir hauran de fer un esforç i augmentar la quantitat almenys fins que el professorat entenga que és una quantitat digna i raonable. Perdona que repregunte una coseta. Abans de... O sigui, en el moment que facin una proposta més seriosa es consultaran a les bases? Sí. Nosaltres farem consulta... No hem definit encara com serà el procediment, però nosaltres passarem consulta, no sé si igual com un procediment semblant al que farem per a consultar les modalitats de la vaga que anem a seguir fa poc, però sí la passarem tant a l'afiliació com al conjunt dels treballadors i les treballadores.
D'acord, moltes gràcies Lluís per haver atès a Radio Vaga, ànim en la negociació i estem a la guait del que ens conteu. Res, a vosaltres i moltes gràcies per informar. Vinga, bona nit. Cap a dins.